Quatre restaurants de la comarca han renovat la distinció VIP Gourmand, un reconeixement que otorga la guia Michelin a aquells establiments de menjar que ofereixen cuina excel·lent a preus raonables. El restaurant Mirco Carturan, de Caldes de Montbui, i la Fonda Europa de Granollers són dos dels 253 locals de tot l'estat que apareixen a la guia. La distinció reconeix les cases de menjar que ofereixen un menú de qualitat que inclogui entrant, plat, postre i copa de vi a un preu més ajustat que els de les estrelles Michelin. Valoren, a més, que treballin amb la cuina d'autor tradicional del país. A banda del Mirco Carturan i de la Fonda Europa, hi ha dos establiments més de la comarca que han rebut el VIP Gourmand, el Luceron de Montornès i Campoal de Vallromanes.